Soc Elena Lamunu i soc educadora especial, però la meva afició és ser DJ. Les meves amigues, algunes van començar com a Lamunu, perquè jo, o sea, lo que és el meu apellit és Munuera, Elena Munuera, i ja era com Lamunu, perquè tenia una altra amiga que també es deia Elena, i per a no confundir-nos, pues això. Total, que una mica s'ha quedat això per, bueno, pues Lamunu, no? Lamunu, i al final va ser com, se va quedar així, DJ Lamunu. I, bueno, una mica, pues és el meu cognom, no? El que em representa. Jo abans era copropietària d'un local de nit a Tortosa i ja, vull dir, sempre m'ha llamat el tema de la nit. I llavors, pues, ara a la vellesa una mica, que dic jo a la vellesa perquè tinc 42 anys, m'ha tornat a vindre com aquesta afició de... Bueno, ho feia una mica a casa, vale? I vaig començar com a comprar-me alguna cosa i tal i qual. I ja després, pues, tot ha anat una mica rodat, perquè ha sigut com, no accidentalment, però bueno, vaig començar un dia a fer un set així d'algú que coneixia i ja ha sigut com una cosa una detrás de l'altra, saps? M'han començat a trucar, m'ha començat a veure gent, la meva estètica també ajuda molt, saps? Una dona més gran, el tipus de música, saps? I així ha sigut l'embolicada. Jo punxo música dels 70, 80, 90, vale? Pop rock anglès i espanyol, o sigui, tema movida espanyola, i després pues, una mica el pop rock que es va estilar als 80, 90, Remembers, i després una mica el que és les cantadites que es posava, no sé si coneixeu la Metro, pues, una mica aquest tipus de 92.000, saps? I després introduixo, que és una mica el meu toc personal, alguna cançó rotllo folklòrica. Lola Flores, Manolo Escobar, Rafael, coses així, saps? Sempre hi ha alguna introducció així una mica estranya als meus sets. La mescla aquesta me ve perquè jo, al fons, sóc una mica folklòrica. I trobo que, com això són mites que jo crec que tenim aquí, d'alguna manera, quan ho poso, crec que és com que tu estàs pensant pues, en la teua iaia, o en les festes del teu poble, o que tens com aquesta melancolia quan tu sents aquestes cançons que a la gent li agrada, al fons. Perquè això no ho escoltes a una discoteca, saps? No és algo que tu puguis escoltar, sinó és que estàs escoltant una orquestra, algun puesto. I llavors trobo que sentir una cançó d'aquestes quan tu estàs a un set, o a un bar, o a un vermut, o a un... te provoca aquest sentiment de record. A mi m'agrada tot tipus de música, eh? Vull dir que jo, per exemple, sóc superfan de Nati Peluso, no? Que és una noia que és d'ara moderna. Però no és el meu estil, no? per a punxar-ho. Llavors és com quan tens una marca, no? Que jo no dic que jo la pugui introduir un dia i posar aquesta cançó. Però hi ha coses que crec que, saps, jo les vull explotar. Vull explotar aquella música, no?, que s'ha quedat com un mite. Saps? No música comercial que surt ara i no se'n recordarà ningú, sinó la música aquesta que estem parlant, no?, que l'escoltes i tothom la sap, no?, d'alguna manera. És com, no sé, no?, que s'han quedat, no?, Michael Jackson, David Bowie, Madonna... Tot això són mites que tothom coneix, però no els sents a una discoteca. No sé per què. La cultura musical és una cosa que és una qüestió d'intel·ligència, no, saps? De saber posar les coses, vull dir que no és una cosa masculina ni femenina ni res. Jo és el que estic una mica reivindicant ara i intentar explotar que les dones poguéssim ficar música sense cap tipus de problema. I més avui en dia, que ja estem una mica ja modernitzats, se suposa. Cada vegada que vaig a ficar música, tinc uns nervis que no me'ls aguanto. No sé per què, saps? És com que pareix que sempre... com aquella temor, no?, de... ah, com anirà. Però la primera vegada, després, quan ja vaig estar posada, l'adrenalina que arribes a tindre, i si demà la gent te respon ja, ni te ho explico. No es pot descriure. Saps? És com una droga, no? Que, ostres, he de fer més, no? I he de fer més. I aquesta cosa és el que suposo que m'està enganxant en això. Perquè jo, com és el que t'explicava abans, realment jo tinc la meva professió. I això per a mi és un problema, perquè jo no tinc tota la disponibilitat del món. I, clar, tu vols, però a vegades no pots, saps?
sempre crec que els sets has de fer una mica el que tu sentis. O sigui, si jo no sento la cançó no la puc ficar perquè un altre la senti, saps? Per això a vegades una mica el tema de que la gent ve, no? I que apareix la ràdio, apareix que no entén que allò no és la ràdio. Que jo porto unes hores de preparació cada vegada que vaig a un set, mai he preparat el set, mai he preparat les cançons, i clar, quan ve algú en plan, me fiques no sé què, a veure, senyora, o qui sigui, no? Això no és la ràdio, que truques i demanes una cançó. Hi ha una faena detrás d'un DJ i al nostre ordenador o a la nostra bossa o a la nostra maleta no tenim l'Spotify, saps? Llavors això a vegades costa d'entendre una mica, saps? Que hi ha una faena detrás d'un set quan tu vas a posar-lo. Vull dir, jo per lo menos me l'he treballat a casa. Jo la veritat és que m'atreveixo a punxar en tots els formats que vull dir. Bueno, pots punxar en vinil, no? Que per a la gent que no ho sàpiga és el plàstic redó. En CD, que jo sé que està obsolet, ja quasi ningú punxa en CD, però a mi és algo que m'agrada perquè jo els tinc i els vull també usar. I després, bueno, lo típic, no? Que punxarà totalment la mescladora, el seu programa de l'ordenador, o el llapis, o etcètera, etcètera. Que és el més fàcil, no? Que és el que fa tothom ara, vas en el teu llapisset i ja està. Quan vas a un bar o a un restaurant, a un vermut, que hi ha gent de totes les edats, és complicat a vegades, perquè, claro, ploure a gust de tothom és complicat. Llavors, aquesta feina no és fàcil, perquè si no agrades gens, també és com, no?, frustrant una mica. I, claro, tu, per lo menos, has de tindre aquella sensació que la gent està menjant una mica la cameta, per lo menos. I això no és tan fàcil.